Un conte apareixerà, un Sant Jordi diferent. La gent del poble del drac fugien, en veure les dents de por mullien. Ovelles i porcs li donaren de menjar, però ell només volia un amic per jugar. Com estava tot sol, una princesa va agafar. El rei es pensava que se la volien passar. Sant Jordi el cavaller una sorpresa va trobar. Aquell drac no era dolent, només el volia abraçar. Una bella amistat tots tres van formar i del llom del drac una rosa va brollar. I catacric, catacroc, aquest conte ja s'ha fos.